Tanca els ulls i pensa en un bon record d'infància. Sempre me'n recordaré jugant a les tardes al mocador, al sac de les olors i al mataconís amb les meves amigues i amics. La Maria i jo anàvem junts des del col·le fins al casal. Me'n recordo de les estones del berenar perquè sempre aprofitàvem per parlar de com havia anat a classe. Me'n recordo del Pol, el Víctor, l'Alexandra, l'Àlvaro i la Paula. El meu millor moment era quan estava amb els meus monitors. Molts de nosaltres tenim bons records de quan érem petits. Entre tots podem fer que milers de nens i nenes en risc d'exclusió social també puguin tenir bons records de la seva infància. Col·labora amb els projectes solidaris de la Fundació Pere Tarrés.